Les torres no són decisió nostra, les va aprovar el Comú d'Idea. Totes les torres que han anat pujant durant aquests 6 anys que estem nosaltres provenen del que es va aprovar abans. La normativa aprovada el 2018 donava aquests drets als propietaris i promotors. I a mi no m'agraden, però no podíem fer res per aturar-ho. Fer una revisió del pla d'urbanisme només es pot fer cada 6 anys. Estàvem al 2018, ara de fet estem treballant la propera, però aquestes torres han estat aprovades amb la normativa que hi havia en vigor, que era l'anterior. Sí que vam fer algun petit canvi, que és la modificació, sempre i quan no modifiques paràmetres essencials. La normativa del 2018 era molt estricta i donava molt espai a baix i molt poquet a dalt. El que vam fer el 2022 va ser modificar això, és a dir, unes torres una mica més uniformes i permeten alliberar o bé un 50% amb aquella parcel·la que els propietaris vulguin fer una sola torre, o bé un 64% si en fan dos de més petites, més estretes. Les torres alliberaran molt més espai a la part de baix i a més el Comú ha fet el pensament d'agrupar aquests espais perquè no siguin terrassetes dures i sense sentit com ara existeixen. A més, hem aconseguit fer un conveni amb els propietaris i una planta d'aparcament serà comunal. Crec que això és realment una cosa molt bona per la parròquia. Fins ara estàvem a precari, estàvem llogant, ara tindrem un aparcament de propietat en aquella zona. Estem en una democràcia, hi ha unes lleis, hi ha uns drets, i el pla d'urbanisme d'aquella època, doncs, evidentment, donava uns drets a aquests propietaris. El que no pots fer és canviar les normes del joc d'un dia per l'altre. Aquests propietaris, aquestes persones amb aquests drets, haurien anat a la justícia i el Comú hauria perdut, és a dir, se'ns haurien demanat indemnitzacions milionàries. Jo crec que la conclusió és que hauria sigut fer una cosa poc seriosa i que no es pot ni plantejar, és a dir, s'ha de ser seriós. La primera cosa que vam fer va ser veure si les podíem parar, ens van dir que no. Segona cosa que vam fer, ja que no les podem parar, què podem fer per millorar-ho? I aquí és on vam fer tota aquesta pensada de veure aquesta forma de les torres, aquest pensament global de tot el clot d'en privat, de poder ajuntar tots aquests espais verds que no s'havia fet inicialment, sinó era important reagrupar-ho per poder recuperar parcs pels nens, que hi hagin zones verdes, i això és el que hem fet, és a dir, ja no és augmentar el percentatge d'espai alliberat, sinó que és el fet d'ajuntar-lo amb una mica de coherència i d'objectiu final, que no hi era en cap cas a l'inici. Jo crec que el dia que estem ara ja s'estan escalfant motors per unes eleccions generals i això clarament fa que hem vist manifestacions d'algunes persones molt sorprenents i jo crec fora de lloc. Sap greu que un cap de govern pugui afirmar que es podien haver parat les torres quan té un coneixement jurídic que hauria de fer que sàpigui que aquestes coses no es poden dir. No tot s'hi val en política, no s'hi val enganyar la gent i no s'hi val manipular perquè ja s'està en campanya electoral. El problema que tenim aquí és que estem parlant de propietats privades i per tant una propietat privada, doncs evidentment el privat fa el que vol. Si el Comú tingués molts diners i aquests propietaris volguessin vendre, doncs això potser sí que es podria fer, però jo crec que tothom sap que el clot d'en privat els preus són prohibitius i és una qüestió que no està sobre la taula. I a més tampoc ens han proposat de venir-nos aquests terrenys. Sí que hem comprat moltes propietats, és una cosa que ens agrada i que pensem que és important, però hem anat comprant un altre tipus de propietats que són les que podíem arribar.